Quatre dies de festival a l'estil d'un campament d'estiu. Classes de balls de swing, concerts, exhibicions, competicions, mercat de roba i food trucks. Així ha estat la novena edició del festival Swim Out Costa Brava, que s'ha celebrat del 5 al 8 de setembre a la Casa Albatros de Llafranc. Més de 600 ballarins de swing d'arreu del món no s'ho han perdut. Gairebé un 75% dels participants han vingut de fora. Enguany, estrangers provenients de Taiwan, Turquia, França, Països Baixos, Àustria i Irlanda. Aquest any penso que el balanç és apoteòsic. És molt excitant poder ballar amb alguns ballarins que han vingut aquest any i, a més, quan són persones amb les que no balles habitualment. No hi ha cap altre festival com el Swim Out Costa Brava. Ho té tot. Li dic a la gent que són moments màgics i que és com estar en un ecosistema amb tots els assistents. És espectacular. Un festival que posiciona Palafrugell a escala internacional amb un gran impacte tant culturalment com de dinamització econòmica i turística de tot el territori. Vol reivindicar el feminisme i l'antiracisme, ser un espai segur i de sensibilització contra la violència masclista i homofòbia a través d'un punt lila. A mesura que passen els anys, incorporen més novetats al festival, una oportunitat que permet als participants aprendre jazz més enllà de moure l'escalet. Ens estem incorporant recentment el que són com xerrades culturals perquè la gent no centri només en aprendre passos d'aquestes danses, sinó també doncs, aprendre més, aprofundir en aquesta cultura del jazz, no? Dels orígens. Des de l'organització també ofereixen descomptes especials a la població local de Palafrugell a un preu reduït de 20 euros l'entrada per apropar la cultura del jazz en l'àmbit local. I també si no durant l'any, si volen aprendre classes així per venir el següent any, els convidem a que, bueno, que s'introdueixin. Si són amants de la música del jazz, segur que els encanta. L'associació Windy Hoopers, amb l'Alba Casadellà i en Josep Maria Farfán al capdavant, fa possible el festival referent de swing internacional gràcies també al suport de l'Ajuntament de Palafrugell i la Diputació de Girona.